Alors on faisait un recampement à costat d'aquí dins Aude, la direction du Conseil général, Conseil départemental, comme l'a dit l'amic Laffoun, vol canviar, començar a canviar le nom château du pays Qatar per citadelle, per forteresse pardon, du pays royal. És una vergonya, ja és una traïció del treball de tots els historians, Roquebert, Nelly, Anne Brenon, etc., tous els que han treballat. Dus és de l'argent gastat d'un pays 40 anys, han fotut per tot una propaganda de drapeus, de bandières, etc., de paneus, pays Qatar. I ara volen tot fotre en de fora. És una vergonya. Donc, hi haurà de quelques jours, de quelques setmanes, le Conseil général va organitzar, ha dit la presidenta, des réunions per explicar que si avès ausit que hi ha una reunió sobre música l'anar et contestar aquella decisió d'aquells revisionistes. Bravo! Fosco!